Saps què està passant, tio? Ni idea, tio. Provem de marxar a veure què passa. Ostres, aquesta porta és cara. De l'estudi que us va portar a Shrek, Kung Fu Panda i Madagascar. Hola, sóc en Jordi Brunet i ell és el meu amic Oriol Xurigara. Passem l'estona fent còmics i procurem divertir-nos. I aquest paio ballot és el senyor Grabulós. Jordi! Oriol! És el pitjor director del món. Des del primer dia que vau arribar a aquesta escola, que sou responsables d'una baratolada darrere l'altra. Algunes devien ser difícils de preparar. Com la del tigre. La del tigre va ser massa. Us vaig dir que us enxamparia un dia. He decidit col·locar-vos els dos en classe, separada. Destruiré la vostra amistat. Jordi, fes alguna cosa. Deixi estar aquest bolígraf, senyor Grabulós, o l'hipnotitzo. Amb això no... Què passa? No ho sé. Farà tot el que jo li ordeni cada cop que faci petar els dits. Pare! L'increïble capità Calçoteig! Txan! Et juro que no m'ho esperava. Aquest any, anem sequassos. L'hem d'aturar. Per què? Surt d'aquí al mig, sonar! Gràcies, vehicle persona. Sí, val més que l'aturem. La seva més gran creació... Capità Calçoteig, no ho facis, que no saps volar! Ara aixecaré el vol com un estruç! Ostres, és superburro. S'ha convertit en el seu més gran problema. Rondeix-te, monstre! Tot! Em sembla que ara ja em començo a tenir cansat! Basada en el fenomen mundial. Hola a tots! Sóc el vostre nou profe enrotllat. No un paio que porto amb intencions perverses amagades. Nois, ho tinc tot controlat. Sí, ho té tot controlat. Muntades totes juntes, t'adones de l'abast de la situació? Capità Calçoteig, de DreamWorks. Oh, que infeliç. Estàs atrapat en una mena de caixa presó invisible. Ho trobes normal que això m'agradi? Sí, no. Jo t'alliberaré. Però més aviat sí.